Avui tenim entre nosaltres el Toni Crusells. És una persona molt implicada que pertany a diverses entitats. Avui ens visita en qualitat de Pagesos per la República, sí? Els que de tant en tant fan alguna sortida i es passegen amb tractors. Benvingut, Toni. Gràcies. Bueno, aquí aquí discreparíem d'una cosa, d'això de passejar-se amb els tractors, perquè quan hi anem no és perquè ens passegem, sinó és perquè lluitem o perquè defensem alguna causa que creiem molt justa. Però no és per fer un retret, ni molt menys. Primer que res, gràcies, en nom de Pagesos de la República, i gràcies per donar-nos l'oportunitat de baixar aquí baix a Tarragona, perquè visc a la Selva del Camp, soc de Riudoms, i quan nosaltres baixem moltes vegades aquí baix a Tarragona, generalment sempre és per fer papers. Allò que et foten tant de mal de cap, que comences a fer papers, saps quan comences i no saps mai quan acabes. Primer que res, què és Pagesos per la República, com anomenava ell? Bé, Pagesos per la República som una sectorial de l'ANC, de l'Assemblea Nacional Catalana, que es va crear, de fet va ser una de les, no direm la primera, però va ser una de les primeres de crear, perquè sabeu sempre que la pagesia, el sector agrari, sempre hem estat molt implicats en temes nacionals del país de Catalunya. Pagesos per la República s'ha pogut visualitzar, hi ha hagut diverses vegades, fent tracturades, com deia ella. Per exemple, una de les que es va fer, que van ser bastanta gent, va ser a la presó del Catllar. No sé si se n'en recordeu, que se van portar uns 200 o 250 tractors i va haver potser 1.500 persones a la presó del Catllar. Això va estar organitzat per pagesos per la República. S'han fet tracturades a Reus, també. S'han fet tracturades a Tarragona. I llavors, una altra de les coses que fa com Pagesos per la República és donar suport a la República. Sempre quan hi ha hagut alguna cosa o altra, els pagesos sempre hi hem sigut. Se va crear també per una altra cosa, perquè el dia de demà, quan tinguem la República implementada del tot, que ja ho som, però quan la tinguem implementada del tot, nosaltres com a pagesos també volem saber quin model agrari ha de tindre aquesta república, perquè no és el mateix un model agrari que aquí hi pugui haver, o sigui, que el territori estigui gestionat per grans multinacionals, que estigui gestionat per pagesos, per empreses familiars agràries, per explotacions petites, que també n'hi pot haver de grans, però per explotacions petites, per aquestes que es poden collir la fruita en gust de fruita i la verdura fresca que es pugui vendre als mercats. I això també és el que volen Pagesos per la República. Aquí s'hi pot parlar de moltes coses. S'hi pot parlar de varietats tradicionals, de varietats locals que hi pugui haver, però també de races ramaderes autòctones que s'estan perdent. Penseu que moltes vegades aquestes coses així, que no s'hi dona prou importància, les grans multinacionals, perdoneu l'expressió, però se les passen pel forro. En canvi, els pagesos, nosaltres mateixos, jo mateix que soc pagès, nosaltres tenim una explotació que fem horta, ne tenim una altra que hi tenim olives, però fem horta i que anem a vendre al mercat del camp, on van a comprar els botiguers, aquests botiguers que han acabat, altres aneu a comprar. Això és una qualitat de vida i és una bona gestió del territori que hi hagi pagesos aquí també. Per això és important que des d'ara, des del moment que s'ha creat la república, es vagi anant sapiguent com s'ha de gestionar tot això. Jo moltes vegades quan penso en la república, penso que la república és una fenya com la de pagès, de fet, és una fenya dura. Això de la república, moltes vegades quan ho parlem, no se'n doneu compte, vosaltres, ha sigut una cosa dura. Sembla allò que no s'acabi mai. Manifestacions a l'1 d'octubre, a l'11 de setembre. Bé, hem tingut que fer de tot. Doncs crec que és com el que fem nosaltres com a pagesos. Sembrem, o plantem, reguem, i esperem que allò, aquelles plantes, se facin grans. Perquè, de fet, creiem en la nostra feina, que és el mateix que està passant amb la república. Treballem per la república perquè creiem en el que estem fent. De vegades, però,
a la nostra feina i aquí, amb el que ens està passant aquí, de vegades podem tindre problemes. O sigui, nosaltres farem unes plantes grans, les cuidarem, les tractarem i al moment d'anar a collir ens fotran a pedregada i es perdrà la collita. Nosaltres aquí a la república s'ha passat el mateix, crec jo. Han fet una república gran, hem treballat, tal com se deia, hem anat en manifestacions, som aquí com a CDRs, hem creat els CDRs, hem fet moltes coses que nosaltres també hi són, i al moment que es havia d'implementar aquesta república, doncs va vindre una pedregada, perquè en sec teníem una república que estàvem a punt d'acollir-la i no la vam poder acollir perquè va vindre una pedregada. De fet, això és difícil d'assimilar, no? Perquè que en sec tu tinguis la il·lusió de que colliràs allò i no ho puguis collir, doncs és difícil d'assimilar. És el mateix que segurament que s'ha passat en altres ara. Però, com que sóc pagès, nosaltres el que fem sempre és creure en el futur i continuem sembrant per tornar a collir. Crec que és el que hem de fer ara. Continuar sembrant per tornar a collir. De pedregades no en venen mai dues vegades de seguides. I amb la república vam fallar una vegada. La propera no fallarem. Això n'estem convençuts tots. És el símil del mateix que s'estic dient d'això del que es passa com a pagesos. El mateix que es passa amb això, doncs igual. Collirem i no farem un pas enrere. La propera vegada no hi pot haver un pas enrere. Ha de ser república sí o sí. Però no només per nosaltres, sinó per les generacions que vinguin, pels nostres fills, per les generacions que vinguin, però també pels que s'hi hem deixat enrere. Jo recordo el pare i la mare, nosaltres som, tota la vida hem sigut d'unió de pagesos, i recordo el pare i la mare que se'n van fotre en fart d'anar en manifestacions. I ara no ho veuran, això. Doncs moltes vegades per aquestes generacions que hi podien ser i ara no hi han sigut, hòstia, aquí no podem fallar, eh? Aquí la propera no podem fallar. Dues collites dolentes no les podem tindre. Una de dolenta i una de bona, sí, però dues collites dolentes no les podem tindre. Això és com els olivers. No sé si vosaltres hi ha algú que vingui de pagès. Els olivers són uns arbres que abans nadeien en nívols. En nívols vol dir que hi havia un any que hi havia molta collita i un any que n'hi havia poca. Nosaltres la collita dolenta ja l'hem passat, és la que vam perdre. La propera és la bona i hem de tirar endavant. I sobre això n'hem d'estar convençuts. I per acabar, és que estic afònic i us vull explicar un fet que va passar. En sec m'acabaré sense veu i no serà el micro, seré jo. Per acabar, se vull passar un fet molt important que sempre l'explico, que va passar a Riudoms, al meu poble, que els hi vaig explicar a la gent quan vam anar allà a la presó de Mas d'Enri. És un fet que jo sempre dic que és quan els pagesos de Riudoms van voler ser lliures, i per mi és molt important. Jo no el vaig viure, però el vaig viure a casa perquè era molt petit jo. Això és un fet que va passar fa uns 40 o 45 anys, jo en tinc 53. O sigui que això estem parlant, més o menys, eh? Jo me'n recordo, de què era el començament de la democràcia. Mireu, això és el començament de la democràcia i els pagesos aquí no tenen grans finques. Moltes vegades tenen diversos trossos de terra petits, però grans finques no les tenen. I per exemple, s'estan una setmana esporgant en un lloc i quan acaben se'n van a l'altre. El fet és que hi va haver pagès de Riudoms que resulta que arriba un dia el tros, hòstia, i es troba tota una filada de pals de fusta posada al tros. Pals de fusta vull dir de telèfon o d'electre. Ara concretament no sé del que eren, de telèfon o d'electre. Ja us dic, truquen a casa, perquè nosaltres a casa sempre havíem estat, sempre hem estat del sindicat, de Unió de Pagesos, truquen a casa el pare i, escolta'm, que aquí hi ha pals, eh? Aquí passa això, a veure com ho hem d'aclarir. Bueno, ja hi va haver rebombori de collons, de trucant als pagesos del poble i tirant per avall en aquest tros de terra a veure què havia passat, perquè es havien posat pals allà, que si aquí, que si allà, perquè es havien posat els pals. No sé si eren de fexa o de telèfon, però és igual pel fet. Quin és el moment que aquells pagesos decideixen ser lliures? Sabeu quin és el moment? El moment que agafen la motoserra. El moment que agafen la motoserra. Aquells pagesos van agafar la motoserra i aquella filada de pals, ras, tots tallats baix. Tots els pals tallats baix. Aquest és el moment que aquells pagesos van voler ser lliures. Perquè aquell moment
que allò li passava a aquell pagès i era pogut passar a casa d'aquell, de l'altre, de l'altre i de l'altre. Però aquella gent van decidir que volien ser pagesos lliures allí. I llavors van agafar la motosserra i van tallar tots els pals de fusta que hi havia allí. Bueno, clar, van arribar els operaris allí a posar fils o això, hòstia, i no veuen cap pal d'electre. Truquen a la Guàrdia Civil, puja a la Guàrdia Civil, bueno, unes raons de collons, i perdoneu l'expressió, però era així. Unes raons que és massa. I llavors, què va passar? A partir d'aquell dia, potser quan passava la línia d'alta tensió passava una altra cosa, però a partir d'aquell dia, me'n recordo del pare a casa sempre m'explicant, va ser quan els pagesos van començar a cobrar per expropiacions perquè els hi passés un pal d'electre per allà pel tros. Aquests eren els pagesos que van voler ser lliures, aquells que van saber defensar el que era el seu patrimoni, igual com nosaltres defensem el nostre patrimoni i el nostre país. Per tant, endavant, visca la República Catalana i visca els presos polítics. I llibertat als presos polítics. Moltes gràcies.